Hola a tothom, avui veurem com inserir camps. En concret ens centrarem en el camp hora, que és el camp hora o el camp data funciona de forma similar, però amb el camp hora veurem els canvis ara mateix, ja que marca els segons. Mireu, podem fer de forma directa, camp hora de forma directa, ens anem al menú insereix, opció camp i agafem hora. I aquí on tenim el cursor ens apareix l'hora que està marcant exactament el nostre ordinador. En aquell moment eren les 11:19 amb 7 segons. Ara anem a fer-ho amb més camps i ens oferirà diverses versions. Fem un clic allà on volem insertar-lo i posarem el camp hora fixa a través de més camps. Serà el mateix, quan serà igual, insereix, camp, i aquí agafarem més camps. Més camps triarem l'opció hora i dins de l'opció hora, tal com ja us he indicat aquí, ens apareix més camps i hora fixa. Hem agafat l'hora fixa. Aquí podem triar el tipus d'hora que volem que aparegui. D'acord? Diferents models. Agafarem aquesta mateixa que surten els segons, d'acord? Que és la que es venia per definició. Molt bé, doncs ara l'insereixo. Tanco i aquí m'ha sortit l'hora en el moment en què jo he fet la inserció, que era a les 11:19, just abans estava a punt de ser les 11:20, faltaven 4 segons, ara ja són les 11:20. D'acord? I ara anem a fer-ho amb l'hora que va canviant. És a dir, clar que no és hora fixa. Farem el mateix. Anirem a insereix, camp, més camps, hora, no la fixa sinó l'hora, i agafem el mateix model. D'acord? Insereix. Quina diferència hi ha? Fixeu-vos. Aquí jo ara escriuré l'hora que posa, ho escriuré no com a camp, sinó ho escriuré jo amb el teclat. 19:02.07. Quan hem fet això eren les 11:19.2.56 i quan hem fet aquest eren les 11:2.20 2.51 segons. D'acord? Molt bé, doncs ara vaig a tancar, deso aquest fitxer, desa, l'he deixat, i ara el tancaré. D'acord? El tinc aquí, el tenia a l'escriptori per localitzar-lo ràpidament. Insereix camp, ara el tornarem a obrir. I veurem què ens ha passat. Molt bé, què ens ha passat? Doncs, quan parlàvem de la primera opció i la segona opció, veiem que no ens han canviat, perquè són hores fixes. D'acord? L'única diferència entre la primera i la segona opció és que podem triar el model de camp en què ens apareix. En canvi, quan no triem el fix, el que ens fa és, fixeu-vos que aquests números ja no són iguals. Ens marca exactament l'hora d'obertura. Això ens serveix per fer un document, per exemple, tipus carta, que vulguem reenviar en diferents moments del temps i que a l'inserir camp, cada vegada que obrim i l'imprimim, ens sortirà amb l'hora o la data, si hem triat data, del moment de l'obertura. Si haguéssim triat data, doncs seria el mateix. Camp, més camps, data fixa seria la segona opció i la data seria la data del moment que tornem a obrir el document. D'acord? Funciona exactament igual. D'acord? Doncs això és tot.